Capítol 160. Contes del guardià de la cripta. Estem al fons de la cripta. Hem perdut l'orientació i no sabem si la fissura per on hem entrat ens ha portat a dalt o a baix. I qui sap si estem davant del guardià de la cripta. Veiem com la figura encaputxada es gira i que està feta de petits ossos, de falanges. Té un pot i una cullera que va llançant el líquid als cadàvers que comencen a palpitar. El ser més curiós del cosmos, Alistair el Metabard, li pregunta per saber qui és. La criatura el mira i els ossos de la gola comencen a vibrar fent un so inert. Solo los muertos pueden pasar, los vivos no. I dient això, amb la cullera agafa el líquid del pot i li llença el Metabard a la cara. L'aconsegueix esquivar i el líquid vermellós com sang es queda a la paret i l'ataca surt una mà. Aquesta l'ataca amb les seves garres esquelètiques. Alistair, però, també l'aconsegueix esquivar i l'ataca de sang comença a crear una còpia d'Alistair que l'intenta agafar. Ho evita a l'últim moment i la còpia torna a l'ataca amb la paret. El Double Team, Bratak i Gorthol, atacant brutalment a la criatura òssia, destrossant-la i acabant amb ella en un segon. Els cadàvers de la sala ens susurren a tots. Los vivos no pueden pasar, uníos a nosotros. El paladí de la justícia, Eisenhorn, dissipa la màgia i l'ataca de sang que s'havia mogut fins al sostre, que cau al terra. El coronel i Alistair creant una vasija i tancant l'ataca en ella. Li donen a Eisenhorn que la guardi i sembla a ell molt demoníaca, molt malvada. Per on ha passat l'ataca, s'aixequen dos moles d'ossos que ens comencen a atacar, com remolins d'ossos. Eisenhorn té la sensació que el que han contingut al pot ha activat els ossos. El príncep Lucian aconsegueix identificar una criatura, ja que les dues estan juntes, i aconsegueix eliminar una mole dels ossos. L'altre, però, l'ataca, fins que els demés acaben amb la criatura infernal. Al mar de la porta hi ha cadàvers amb roba de Hellriders que, si passéssim, ens intentarien abrasar. El coronel Gero convoca l'Eco perquè passi entre les mans de l'umbral de la porta. L'Eco del coronel veu una sala amb llum turquesa i un soroll com d'aigua movent-se, una piscina. I fins aquí la seva visió no hi pot veure més. Haurem de passar la porta per saber què hi ha al darrere. Les mans s'exciten al veure que Eisenhorn s'acosta amb un vas cerimonial entre les mans. Bratak en frenesí ataca la porta i comença a tullir els seus enemics. Darrere nostre, però, sentim unes passes i ens amaguem entre les runes. Eisenhorn no aconsegueix amagar-se completament. De refiló, veiem aparèixer una criatura gegant, un home amb una roca gegant al cap. Agafa una pedra i la posa on Bratak havia atacat, fent que el líquid deixi de regalimar. Quan acaba, creua la porta i se'n va. Intentem creuar la porta entre les mans i gràcies a la corda que ens hem lligat, aconseguim passar. Arribem a l'habitació que ha vist el coronel, amb la piscina enmig d'aigües turqueses tranquil·les. A les parets, però, també hi ha morts vivents animats, i veiem les passes de la criatura gegant que hem vist, que surten de l'habitació. Sembla que al fons de la piscina hi ha moltes boles, però no ho veiem al detall. Continuarà.